Entre un 5 i un 10% dels casos de càncer de mama poden ser hereditaris. La consulta de càncer familiar de l'Hospital de Sant Pau el que fa és revisar o valorar històries personals i familiars de càncer de mama i altres tumors que poden tenir relació davant la possibilitat de que puguin haver-hi persones que puguin tenir aquest factor de risc per sobre del de la població i poder, en aquests casos seleccionats, oferir un estudi genètic amb el moment actual i amb les tècniques actuals el més ampli possible de tots els gens de predisposició a aquesta malaltia per poder ajustar aquest risc i oferir a aquestes persones opcions ajustades de maneig preventiu, alhora que la possibilitat també de tenir una informació que pugui repercutir amb la seva descendència i amb la possibilitat de prendre decisions també a nivell reproductiu.